Des de l'arribada del bicing a la ciutat de Barcelona, cada cop són més les persones que fan servir la bicicleta. La presència d'aquest nou transport públic havia de descongestionar el tràfic a la capital catalana. Tot i la bona idea que suposa un servei públic de bicicletes, molts usuaris s'estan veient perjudicats per la mala gestió del bicing. Associacions com Defensem la Bicicleta recomanen portar el cas als tribunals. L'usuari fa un ús correcte del servei del bicing. De sobte hi ha una anomalia en el sistema electrònic i li arriba una sanció a la seva compte corrent de 217 euros. Sanció que no pot tirar enrere. Llavors procedeix a reclamar, és com si parlessis o reclamessis a la paret, no fan mai cas al bicing, ni a l'Ajuntament. Llavors només et queda anar al jutjat contenciós, que entenem que és l'adient, perquè és l'Ajuntament qui hi ha darrere el bicing. Quan els usuaris reben una multa, en fer la reclamació, l'empresa els dona una resposta genèrica. Això deixa els usuaris completament indefensos, amb la qual cosa es veuen obligats a pagar la multa. Si voleu rebre ajuda o assessorament legal de forma gratuïta sobre aquest tema, podeu trucar al 93 458 70 92, el telèfon de l'associació Defensem la Bicicleta, o visitar el seu web.